A tocar de la Casa Batlló, la Casa Ametller, obra de l'arquitecte modernista Josep Puig i Cadafalch, ja es pot visitar després que hagi recuperat l'esplendor que hi lluïa l'any 1900. Uns treballs de rehabilitació han permès retornar al pis principal al moment en què l'habitatge era ocupat per l'empresari xocolater Antoni Ametller i la seva filla Teresa. Gràcies a les fotografies que se'n conserven, s'ha reproduït fins al detall més petit la vida del ric comerciant. Hem cuidat també que la il·luminació tingui el mateix nivell que tenia llavors, una il·luminació que era doble, perquè hi havia la quotidiana d'electricitat, però com que se n'anava molt sovint la llum, doncs per no tenir que anar amb espelmes, tenien llum, les llums també eren de gas. El despatx és l'original i fins i tot mostra el registre de la compra de la casa al llibre de comptabilitat tot just fa 117 anys. El menjador, que amb el pas dels anys havia esdevingut una biblioteca, ha recuperat la majestuosa xemeneia que representa el comerç de cacau des de les colònies. De fet, la simbologia hi és molt present, com en una llagosta que representa l'abundància o a l'entrada dels dormitoris en què es defineix els seus habitants. En el d'Antoni Ametller, per exemple, una garsa amb una bossa de diners simbolitza el col·leccionisme fet a partir de l'estalvi. A l'interior, els dormitoris mantenen el mobiliari original de Gaspar Omar i les teles s'han reproduït amb teixits antics. A cada racó, Puig i Cadafalch hi va deixar empremta. Puig i Cadafalch en aquest interior, diguem sobretot, es manifesta com a interiorista, com a decorador i també com a traductor dels ideals de la Renaixença, com un arquitecte que té un coneixement d'història de l'art i que, a més, és un polític nacionalista català. El Passeig de Gràcia no és només bodegues, sinó que també és cultura, i això ens obre les portes al món i ens fa ser coneguts al món. El patrimoni és el més contemporani que tenim. És una mostra de la nostra capacitat d'entendre el bo que ens ha deixat, justament, que ens han deixat les generacions anteriors. I un país que cuida el seu patrimoni és un país que està mirant endavant. L'operació de reforma ha durat més de 5 anys amb la seva posada a punt. Les interioritats, úniques i plenes d'art, de la Mansana de la Discòrdia són més a prop dels ciutadans.